Hola, soc l'Adrià Tomainerín de l'Escola Pedronavat Terrassa i el meu TDR es titula Un pulmó verd. El meu tutor ha sigut l'Antonio i el meu TDR va sobre arquitectura, més concretament una reforma d'una part de la nostra escola que engloba bàsicament dos patis, un edifici que ja és part de l'escola i un edifici que volia comprar l'escola. Durant el procés del TDR l'escola va decidir que no compraria aquest edifici i per tant tot el meu TDR no engloba el pressupost, per tant és una cosa, podríem dir, fictícia, dintre de què està amb les mides i tot correcte. Els objectius del meu TDR era bàsicament veure què hi havia darrere d'un projecte arquitectònic, ja que jo vull estudiar la carrera d'arquitectura, veure si podíem dotar l'escola d'espais molt més útils dintre dels que ja tenim i veure si tot això ho podia fer englobant un fil conductor, que en aquest cas va ser doncs, l'espai verd, l'escola verda i englobar tot això el reciclatge i tal. Vaig acabar arribant a la conclusió que sí que podíem dotar de molts espais útils en el col·le amb l'espai que tenim ara mateix i afegint a l'espai que volia comprar a l'escola. Vaig també arribar a la conclusió que sí que se li podia donar un fil conductor com eren els espais verds mitjançant jardins verds o envoltant els espais de l'escola amb aquests colors i aquests sentiments que volíem transmetre, i també vaig ser capaç de veure el projecte que hi havia a darrere d'una reforma com aquesta, ja que vaig fer al principi tota la part més teòrica i després com a part pràctica vaig acabar fent una maqueta, o sigui que vaig poder acabar veient el projecte que jo havia creat en una escala molt més petita de la real, però em va donar com la imatge del projecte que jo havia fet.